Fer senderisme per la selva és una experiència única. És desconnexió, és compartir moments amb persones especials, és gaudir del silenci i les vistes que l'entorn et regala, és conèixer la història i els punts de referència turística de la comarca. Descobreix els paisatges que tenim a la selva tot seguint el camí de Sant Jaume i regala't temps de qualitat. Visita el web de la Selva Turisme i descobreix els camins de Sant Jaume de la comarca.